Doraemon, el gat còsmic. Tant de bo els meus somnis els fessin realitat. I què he de fer ara? Vine a buscar la cola de drac. S'ha equivocat. Et vull veure. No, et vull conèixer, et vull veure. Ara diem que et vull conèixer. 3, 2, 1... Què he de dir? Et vull veure. Ha de cantar? Sí. Què hem de dir? Tu d'abans. Sí, ja hi hagués. No, fem aquesta estrofa. Sí, prodigiós. No, ara m'he lluitat, ara és un noi i ara ja no, he dit, va. Prodigiós. Un, dos... Vale, podem cantar ja. Sí, quedo prodigiós a la prèvia. Un, dos, tres. Un, dos, tres. No passaran fins que no graven. Sí, potser estic fent una foto al bosc. Què t'està fent? Està gravant, eh? Tres. Un, dos, tres, ja. Però ho has dit? No ho has dit? A veure... Que no va. Ah, que estic rec encara. Em sembla que l'he agafat el segon cop. Ja estic rec. Espera. Segur? Ja estic gravant. Segur? Sí o no? No ho sé. Estàs gravant? De on estic? No sé si t'estic enfocant. Ja, gravant, va. Estàs gravant? No. No gràcies, que després tu t'ho mengis. Grava, què vols tu? Segur? Sí. Ah! Ja? Sí, joder, fa estona. No, però tu com has recostat. En Rama és prodigiós. Se't veu el cap. Tu cap allà, eh? Sempre ens sentim. Sempre ens sentim. Se't vol tallar la mà. Veu? Sí, no. Joder, ara sí, joder. Així ràpid, vale? Vale, va. Més ràpid, has de ser ràpid. Més ràpid. Més ràpid. Va, que em toca la cara. Vale, va. Ja? Ai, no. Ai. Ja? Sí. Ja? Sí. Va. Va, eh? Cinturón, gran, un, dos, ara, ara. Ara, va, ja, un, dos. Que estic cremada, eh? Més fins a baix. Sí, jo estic cremant de feia. És per tu. Va, calla. La vida és per tu, un tatami de colors. Ara veus tu, tio. Ara és noi. I ara ja no. Vull veure't al meu costat. Xerrada.